Avui, doncs, és un dia històric. Hem aconseguit una cosa molt important. Hem assolit un molt bon acord de finançament i avui marca un punt d'inflexió en la vida política d'aquest país. La gent avui pot veure que si es treballa, s'és constant i s'arrisca, la política és útil. Hem plantat cara a l'Estat i hem guanyat. I això és bo. Però el nostre horitzó, com saben vostès, és el concert i la independència del nostre país. I això ens obre portes a la Catalunya ambiciosa. Deixem la Catalunya que no confia en si mateixa. Com els deia, si treballem, si ens esforcem, si arrisquem, podem ser útils i podem fer que la política sigui útil al país. I això, que aquest és un acord pensant en el país. I el país en aquests moments necessita una dosi de moral, de que som capaços de negociar i arribar fins al final. Que a més som capaços de sortir nosaltres mateixos dels problemes. No refugiar-nos en actituds del no permanent, sense capacitat de negociació, de pressió, d'incidència. Hauria estat molt més fàcil acceptar un acord de finançament de primeres, com es havia fet antany. No ha estat aquest el cas. Avui, doncs, l'executiva nacional d'Esquerra ha decidit avalar l'acord definitiu que aquest matí el govern català i el govern espanyol han arribat. La fermesa i l'empenta d'Esquerra ha fet possible l'acord. Esquerra, un partit de 10.000 militants, un partit independentista, ha estat capaç d'aguantar i resistir l'embat. Era conscient com a president del partit que estava arriscant quan posàvem la xifra la setmana passada. Estava arriscant quan posava, a més, el percentatge. Vàrem arriscar i hem guanyat. Algú podrà retreure que amb aquest acord no s'assoleix els 3 anys previstos. És veritat. Però no és menys veritat que partíem d'un estatut ple de paranys, ambigüitats i contradiccions. No és aquest estatut el nostre, com bé saben. Vàrem ser nosaltres qui vàrem aprovar, vàrem impulsar el 30 de setembre de l'any 2005 un estatut molt més ambiciós en l'àmbit del finançament. Va ser un estatut retallat i en el seu moment Esquerra Republicana va dir que no. Està molt bé. La fundació de l'SPD. Anem sortint, per favor, Xavi. Si no, no començarem i si no, no acabarem. Molt bon dia. Perdonin perquè sé que porten moltes hores aquí esperant. De fet, m'atreviria a dir gairebé que porten molts dies esperant. Després d'un matí intens, d'un vespre també intens, de negociacions fins al... Espero quan. De negociacions ahir...